Molt bona vesprada, eh, en esta vesprada de divendres, dia 4 de març. Quart dia de les festes falleres i disculpeu que em pose mascarilla, però tinc així eh, també una persona que està treballant en mi per a les festes falleres. És el meu tècnic de sonido i, i amic un amic que tinc que és tècnic de sonido que fa molt de temps que ha treballat amb mi Bona vesprada a tots, la veritat i a totes Com deia, eh, en este divendres 4 de març, quart dia de les festes falleres a València Capital i a esta ràdio volem anunciar que a través de l'aplicació TikTok estarem els propers dies des de demà 5 de març al pròxim 9 de març retransmetent en directe rigorós totes les mascletades aixina com els castells l'ofrena els premis a les comissions falleres d'especial i totes les seccions de falles estarem en cada racó, event o acte faller d'importància d'aquestes falles 2022 A través de l'aplicació TikTok ho farem en directe cada dia i ho anunciarem en els nostres xarxes socials inclusivament en TikTok Direm quan i a quina hora estarem en directe ens haguera agradat eh, a tot l'equip de, de la ràdio, del periòdic, poder fer-lo a través del nostre enllaç eh, mundial, eh, internacional, i que la nostra i la vostra ràdio hispano-valenciana estiguera amb tots vosaltres, vos, eh, vosaltres, en tots. Però per circumstàncies tècniques, fins al pròxim mes d'abril o, o mes de maig, l'emissora de ràdio eh, no estarà així a València instal·lada i a la comunitat valenciana. Per aquesta raó, Tenim que, que buscar solucions per a poder eh, donar promoció a les falles, a les festes falleres, a totes les festes de la Comunitat Valenciana, que són moltes, totes de la mateixa importància. I per això hem buscat una resposta, una solució, ràpida, urgent i que pot ser molt efectiva. D'aquesta manera ho farem en l'aplicació dels directes de TikTok. Live directes de TikTok que hem associat a les de més xarxes socials del periòdic de la radio el facebook el whatsapp el messenger el instagram aún podré veure les mascletaes visualizar todos el exactes fallers de esta festa tan gran denominada les falles de valencia nosotros el equipo Está preparado para estar en cada raco, en cada carrera, en cada demarcación fallera, en cada comisión fallera. Anem a ser cuatro personas, las que anem a trabajar estos falles en Contigo Radio, Valencia. En los propers 10. En los próximos días se van a incorporar tres personas con, con una experiencia molta en lo que es la retransmisión en directo de Actes que van a colaborar. Son Chen, que ve a ayudar a este mit de comunicación, de otros mitos de comunicación. Anem a col·laborar amb ells i les va... les... donem tot el recolzament. Les, les va... les... les va... a dar una aportació este mig de comunicació eh, el recolzament suficient per a que siga un èxit Eh, la, la nuestra feina aquí en Les Falles. Yo como coordinador general de, de esta radio, de este periódico, voy a invitar, eh, donar esa invitación a todo el mundo a que nos pueda agregar, seguir en las artes sociales, en TikTok. en Messenger, en Facebook, en Instagram, en Whatsapp i disfrutar junt a nosaltres, a l'equip de Contigo Ràdio d'estes festes. També estarem a les festes fundacionals de la Magdalena de Castelló del 10 de març al 27 de març. I de nou Tornarem així a la capital del Túria, a València, perquè en els poblats marítims, eh, en la platja, la Malvarrosa, les Arenes, que tot el món coneix, n'hi ha una Setmana Santa d'interès turístic nacional. La Setmana Santa marinera, que es comença el dia 7 d'abril y que terminará el 10 de abril. Nosotros, este periódico, esta radio, somos el mit oficial de la Semana Santa Marinera, de la junta mayor de la Semana Santa Marinera. Fa Molch Einz que colaboré en la junta mayor de la Semana Santa Marinera. Nosotros, no, no tenim, no, no volem tenir aquesta importància de coordinar mitjans de comunicació. Volem ser un més de d'aquesta mmm, massa de mitjans de comunicació que donen les festes de la comunitat valenciana. Per la meva part, eh, vaig a posar tot l'esforç, la il·lusió, treball eh, sin, sin desfallecer, sin descans, per a que tot isca com té que eixir correctament. Faig este vídeo àudio perquè volem que a través de totes les xarxes socials vos aplegue este missatge, este vídeo, per que pugueu eh, amb nosaltres disfrutar de les festes. Que sigam el mitjà de comunicació que vosaltres eh, tingueu com a favorit per a seguir les festes de la comunitat valenciana. Us agraïm el suport, eh, el estar cada dia eh, connectant amb nosaltres, amb nosaltres, perdó, eh, se me va a veces, a vegades se me va el valencià, castellà, agrairos tot el esforç que feu per a seguir este mig de comunicació. Jo la, la veritat estic orgullós de, de l'audiència que tenim, de, dels seguidors, de les seguidores que tenim i espere que sigau més i molta gent la que nos siga, la que nos agregue al periòdic i a la ràdio. Per la meva part i el nom de, de tot el meu equip, donar-vos les gràcies perquè nosaltres tot l'equip el, el, que conformem el conjunt de Contigo Ràdio volem fer que este mig de comunicació siga el vostre que sigam una família i gràcies a vosaltres este mig de comunicació s'està fent gran. Moltes gràcies en nom de tot l'equip.